Nosaltres vinguérem a Val d'Aran en 1979. Fundarem el refugi Rosta, agarrarem aquest edifici històric i el primer hotel de la Val d'Aran, que ja opera després del segle XIX. Portava molts anys tancat, la casa estava bastant malmesa. Érem un treball de restauració i pendent tots aquests anys oferirem un servici de restauració, però des d'un punt de vista molt personal, recuperant un sentit d'hospitalitat molt proper amb la persona, de més clients, oferint un menjar ben elaborat, de qualitat, cercant més amics que no pas clients. De Macaró passarem la gran part de la nostra vida, a partir de la nostra passió pels Pirineus, de la nostra clientela de gent de muntanya, etc., decidíem museïtzar l'edifici. Que en aquest moment que nosaltres hem arribant al final de la nostra vida laboral, que estem a punt d'Artenya 65, i tant Maria Àngels com a jo ens toca jubilar-nos, hem decidit deixar aquest treball. A l'hora de traspassar, us agradaria que la persona o el projecte que agarri que continués això? La veritat és que ens agradaria que seguís el nostre treball aquest sentit d'hospitalitat que nosaltres hem dat al refugi. La persona que invertisqui, que agafi això, serà lliure de el que vulgui, però tant nosaltres i la prioritat manté l'esperit de treball que nosaltres hem fet pendent aquests anys.